Benvingudes i benvinguts en un nou capítol del Gent de Plaça que us oferim des de la revista Castells. Els Manyacs de Paret són la quarta colla de la comarca del Vallès Oriental després de l'aparició dels Xics de Granollers, els Castellers de Mollet i els Castellers de Caldes de Montbui. Nascuts el 2015 a través d'una proposta llançada a través de les xarxes socials, els de la camisa Morat Intens han pogut consolidar les construccions de 6 pisos. Parlem amb Jordi Domènech, president des de l'any 2019, amb qui analitzem la trajectòria de l'agrupació i les iniciatives socials que es porten a terme en aquest període de paràlisi, entre les quals hi ha la recollida solidària d'aliments als supermercats de Parets del Vallès del pròxim 10 d'abril. En la conversa, Domènech també destaca la importància de les actuacions que tenen lloc al municipi al llarg de l'any i com afrontaran com a entitat en el moment que se'ls autoritzi reprendre l'activitat. El Gent de Plaça d'avui amb Jordi Domènech, president dels Manyacs de Parets. Jordi, benvingut al Gent de Plaça de la revista Castells. Bona tarda, benvingut. En primer lloc, pel que hem pogut llegir a la informació abans de fer aquesta entrevista, la informació prèvia, els Manyacs de Parets neixen l'any 2015 mitjançant una iniciativa a través de les xarxes socials. És a dir, ja sou una colla que comença a tenir en compte ja les plataformes digitals que hi ha avui en dia, Twitter, Facebook... Exacte. Va néixer amb un grup de Facebook, a través d'un grup de Facebook que es deia Tu no ets de Parets, si no, que va haver-hi un comentari d'alguna persona que va dir ostres, estaria bé a Parets, doncs, que tenim diables, que tenim gegants, que tenim gitanes, tenir un grup casteller, no? I es va recollir la idea, i es va començar a treballar i realment el projecte es va portar a temps. A partir d'aquí, el nom de Manyacs, no? Què significa realment? Té alguna cosa a veure amb minyons? Bueno, un manyac és una canalla poruga, manyac és una cosa així, no? Teníem diversos noms, la colla va triar aquest i vam decidir, doncs, posar aquest. Bé, vosaltres sou una colla que en els més de 5 anys de vida que porteu heu pogut aconseguir els castells de 6, heu pogut consolidar-vos com a colla de 6. Ha estat fàcil arribar-hi? Ah, t'ha costat. Nosaltres penseu que no veníem de... No som un poble de tradició castellera i, a més, tenim Mollet, Granollers, Caldes, que fa molts anys que fan castells i d'això. I muntar una colla castellera de zero va costar molt. Va costar molt perquè realment de cultura castellera només hi havia dues o tres persones. Una gent que... un alcalde que venia de la Torre i el Iacaits que venia de Granollers i dels Xics. I a través d'ells doncs, ens vam formar i vam aconseguir consolidar-nos com a colla. Quin perfil d'edat teniu dins la colla? Teniu molta gent gran? Teniu gent jove? Sí, tenim gent gran, també tenim gent jove, que ara precisament la gent jove ha sigut les últimes eleccions que vam fer, doncs han sigut els que formen majoritàriament la part de la tècnica i realment al jovent els hi hem d'agrair juntament amb l'altra gent, però el jovent... aquesta empenta de voler tirar endavant la colla en aquests moments difícils. Heu arribat a aconseguir la Torre de 6. D'alguna manera us ha quedat pendent, no?, poder arribar al Castell de 7. Sí, la veritat és que la Torre de 6 va ser molt lluitada, Molt lluitada, tan lluitada com a celebrada, I la veritat és que ens va fer molta il·lusió aquell 2 del 6, el 2 de juny, doncs, portar
portar el 2 de 6 a Granollers a Segrià, sí. Els Castells de Set, qui sap, no? Si no hi hagués hagut la pandèmia, m'imagino sí, que bueno, el cap de colla ho tenia pendent, no? Sí, era una de les coses que estava previstes, començar a treballar, sense oblidar els Castells de Sis, però començar a treballar amb la formació d'un castell de set, a veure com. Ara, després de la pandèmia, veurem, a veure com. Quines colles vau prendre o heu pres de referència a l'hora de crear el projecte? Us heu emmirallat en projectes anteriors, a l'hora doncs, de formar la colla? Bé, realment m'imagino que tant el Calvo com l'Icaig, que venien dels Nois de la Torre i venien de Xics de Granollers, doncs ens vam emmirallar, ens vam deixar emportar per ells, no? Sí que és veritat que dels nostres padrins, tants com els Escaldats, com a Mollet, com a Xics, doncs han ajudat, hem fet assaigs conjuntos i sí que ens hem sentit recolzats per ells i la veritat és que sempre els hi hem agraït perquè realment la col·laboració ha sigut molt gran. Ara em feia referència, no?, d'aquestes tres colles que també hi ha a la comarca. Els pioners són els Xics de Granollers, que de fet aquest 2021 compleixen 30 anys. Després van venir els Castellers de Mollet, Castellers de Caldes i vosaltres. Com és la relació amb les colles? Fins i tot feu una trobada del Vallès Oriental. Sí, precisament a l'any passat, que era el nostre 5è aniversari, el volíem celebrar a l'Obrós, també teníem la trobada de colles castelleres, la teníem aquí a Parets. I tot això no es va poder dur a terme, però la relació que tenim amb ells és molt bona, és molt bona, i fem assajos conjunts i col·laborem uns als altres, i, bueno, i tenim línia directa amb els presidents i tot això, i xerrem i col·laborem. Parlem de Parets del Vallès. Deies que la tradició castellera tot just acaba de començar, no hi havia amb anterioritat tradició. Heu sabut, però, crear dues diades importants, com són la Festa Major a finals de juliol i la vostra diada. D'alguna manera, de cara al futur, també us plantegeu portar grans colles? Bé, ara el futur és molt incert i el que... Quan passi tot això, el que ens hem és d'apuntalar com a colla i intentar tirar el projecte aquest endavant, perquè no sabem quan sortirem i quan podrem fer castells. I realment plantejar-se ara escenaris més grans són una mica, per nosaltres, són una mica utòpics. Ara, quan passi tot això, hem de veure com queda la colla i en quina posició estem i com tirem endavant, perquè serà feina dura, no com vam començar, però la veritat és que serà una feina dura. No, i no només per Banyacs, però jo m'imagino que per totes les colles. Canalla se'ns ha fet gran, els petits no han rebut els assajos d'això. Ens costarà a tots d'això. Per això et dic que imaginant escenaris futurs on vinguin colles grosses, poder sí, però l'immediat futur és l'apuntalament de la colla. I de quina manera, m'imagino, les administracions locals, especialment l'Ajuntament, us tenen en compte? M'imagino que Parets, com qualsevol altra ciutat, deu tenir d'altres entitats culturals, no? Sí, la veritat és que nosaltres no ens podem queixar, eh? O sigui, nosaltres tenim un local propi en el que paguem un lloguer, evidentment, i clar, amb tot això de la pandèmia, doncs nosaltres ja tenim unes eines per generar ingressos, com muntem la calçotada, muntem Sant Joan, o muntem la Festa Major, que muntem una barra i tot això. Aquests actes, com que aquest any no s'han pogut fer, que és una part important de la finançació de la colla i dels gastos fixes que produeix el local i tot això, doncs l'Ajuntament sí que ens va dir que com a deferència no ens tocaria la subvenció perquè nosaltres poguéssim continuar pagant lloguers, pagant aigua, pagant llum i tot això.
evidentment, això és l'assegurança de la subsistència de la colla. Durant el confinament, també durant la desescalada, portem ja un any, més d'un any d'inactivitat, però m'imagino que a nivell social, i s'ha vist amb les xarxes socials, els manyacs de parets hi han estat sempre presents, no? Això també és molt important, no?, per mantenir oberta la flama. Sí, des del principi vam decidir, doncs, apostar per mantenir una mica activada la colla, connectada i tot això. I vam començar a fer activitats com va ser els divendres, fèiem Trivia al Casteller, on es feia telemàticament, on funcionava igual que el Trivial, però les preguntes eren de cultura castellera, de cultura manyac, de cultura popular del poble, d'entitats del poble. O sigui, el que s'intentava era, a part de jugar, de passar-nos-ho bé, de riure i de formar grups i tot això, doncs una mica aconseguíssim el fet de conèixer altres entitats, de conèixer el món casteller, d'aprofundir en... Perquè havia preguntes de tècnica, de com es formaven els castells i tot això, una mica mantenir la flama de tot això. Ara, per exemple, per Festa Major, com que aquest any no va haver-hi Festa Major, sí que durant uns mesos els Grialles, que és el nostre grup de músics, doncs va estar assajant i vam fer una cercavila amb distància per tot el poble per mantenir una mica, que la gent no s'oblidés que Manyacs, que era Festa Major i que Manyacs i encara hi era. Situem-nos en el que és a curt termini, el pròxim 10 d'abril, des dels Manyacs de Parets organitzeu una activitat solidària com és la recollida d'aliments als supermercats de la ciutat. En què consistirà? Novament, les colles castelleres també al costat, no?, de la gent que ho està passant malament, i com per exemple han fet els castellers de la Vila de Gràcia, però vosaltres també us hi sumeu amb una iniciativa d'aquestes solidàries. Sí, va ser una idea que va sortir a través del Roger, que ens va comentar, ostres, podíem fer una activitat solidària perquè amb el banc d'aliments sempre hi tenim molt bona relació, i vam dir, sí, vam estar parlant amb el banc d'aliments i ells ens van dir, oi, que els aliments que més mancança tenim sempre és la llet, les galetes Maria i la llet amb pols. Nosaltres hem volgut enfocar la campanya en els manyacs, som la llet, i el dia 10 d'abril, doncs, a diferents supermercats d'aquí del poble, doncs, hi haurà una parada de gent de morats i morades de manyacs que estaran recollint llet, galetes i llet en pols per la gent aquesta que les està passant magres aquests mesos que portem. Pel que m'expliques, el futur de la colla, tot i que al llarg de la conversa has dit que costarà, no?, tornar al punt on éreu, hi ha ganes, no?, de seguir lluint la camisa i de seguir amb l'activitat. Hi ha ganes, hi ha enyorança, hi ha moltíssimes ganes de tocar-nos, d'apretar-nos i d'enfilar-nos. I estem desitjant que això ho es pugui fer per tornar a la morada, abraçar-nos i a sentir-nos com a colla, no? Com us imagineu la represa? En el teu cas personal, tu ocupes una posició que no es veu, com és la de baix. Hi haurà canvis en el sentit, en el contacte? D'alguna manera, costarà recuperar la confiança de posar-se allà dins d'una pinya? Tu, en el teu cas, que ho vius, no? Com a baix. Bé, per l'esperit que jo tinc, a mi no em costarà, perquè bé, penso que en el moment que es decideixi que es poden fer castells és perquè els castells són segurs, evidentment. Jo no puc posar amb la pell de tothom, però jo crec que sí que és veritat que patirem alguna baixa, i això ho sabem totes les colles, que així serà, però esperem, doncs, que la cosa millori, que vagi amunt i que aconseguim fer més colla.
Jordi Domènech, president dels Manyacs de Parets, moltíssimes gràcies per acceptar la invitació del Gent de Plaça de la revista Castells i, com els diem a totes les colles que passen per aquest espai, esperem que ben aviat ens puguem retrobar als locals i a les places. Molt bé, igualment, així us desitgem amb totes les ganes.